Estem aquí al pàrquing de Collbató. Avui, mítica acordada, Ricky, Boy, en Guarapito. Quina Ai, ambiente. Quina via anem a fer avui, va? Hòstia, com es diu? Diguem-ho cantant. Rosa d'abril, morena de la serra, de Montserrat, espec. Cumbia de Guatemala, cumbia de Chovichova, cumbia de la igualdad. Yo canto cumbia, cumbia, cumbia de la cereza, cumbia de la pereza. Estem a peu de via aquí de la Rosa Abril, comencem. Primer llarg, un quinto, res que explicar. Rosa d'Abril. Material, alta calidad, pies de gato, muy bueno. Aquí al pont de roca del llarg, i aquí estan els companys, uns caminadors que han vingut a passejar per Montserrat, les vistes de Collbató. Aquí tenim la primera reunió, dos ponts de roca agafats d'unes estalactites. Rosa Abril. Oi! Yo canto esta cumbia, voy de 4 en 4. Yo canto para el mundo que mejor me canto. Yo nunca soy el hombre de la situación. M'ha hagut de posar, algunes peces flotants, més aviat grosses, en aquest primer llarg de la Rosa d'Abril. El Chico Colorado rebentant el tercer de la cordada. L'amic Ricky, conegut pirata en tota la costa siciliana. Estem en l'habitual canvi de caps de corda, quan una cordada és de 3, perquè el darrer passi el primer i el primer el darrer. És la llei de la matemàtica. No ja engega el segon llarg, el llarg clau de la Rosa d'Abril. Canto lo positivo, canto el buen humor. Cumbia, cumbia de la inocencia. Cumbia, cumbia de la indolencia. Cumbia, cumbia de los amores. Cumbia, cumbia de los dolores. Cumbia, cumbia Una mica de sol. cumbia, cumbia los enemigos. Cumbia, cumbia la ilusión. Llarg de plus. El corazón. Posa el primer pas difícil, llarg. Yo canto esta cumbia como canta el salsero. Yo canto a la gente nunca por el dinero. Yo canto esta cumbia con todo corazón. Yo canto a mis amigos con toda la ilusión. Canto para el minero, canto para el cochero, canto para el obrero, canto para el barbero, canto para la China, canto para el Japón, canto para la gente de toda la nación. Me gusta la movida y la buena comida. Me gusta la tequila y la piel de gallina. Yo canto para el hombre, canto con la razón. Yo canto para el hombre con el corazón. Yo canto para el hombre, canto para el hermano. Yo canto para el chino, canto para el hawaiano. Canto para la gente que le gusta el amor. Canto lo positivo, canto el buen humor. Llevem aquestes tirades de segon. El primer en pujar és el Ricky. El primer pas és jo però superat. Al corazón, con la razón, la ilusión, desesperación. Penjats un tòtem per fer la panoràmica d'aquest tram de fissura desplomada que en tenim per davant. Gràcies, tòtem, per aguantar-nos. D'aquí ja hem superat el primer tram del llarg. Estem encara en l'evolució d'aquest llarg. Ens hem penjat aquí d'un pont de roca i ja tenim aquí el primer speed i el darrer tram de 6B. Suposadament
Estem aquí al tram de 6C. ¿Qué tal la vía? La vía es muy dura para mí, yo juego en otra liga, Con la mochila y todo. segunda división. Sube la cerveza, Guarapito. Qué cabrón eres. ¿Por qué me filmas aquí justamente? Eso lo vamos a cortar, Guarapito, no te preocupes. Tú eres el que monta el vídeo. Posa't una cinta en l'ànea ventral i així arribaràs. Ara. Ah, no. Veus el desplom que fa ombra a l'esquerra? He visto. Vull dir que jo crec que no posaràs res. Vull dir que si vols deixar alguna cosa, o com vulguis. Estem a la R2 comentant la jugada del proper llarg que es correrà aquí a Enriqui, una placa de 6A+, grau collat, segons la ressenya. I és un noi que ve des de Sicília navegant i un tros de roca no li fa por. Enfocant aquesta placa, està a punt de posar la primera cinta. Molt bé, vinga. Vinga ahí, vinga, Amb ganes, que ara ja estàs... Vinga, ja estàs... Molt bé. Bueno, deu ser més de Conti. Veig una altra cordada en aquest serrat de les Garrigoses. Inicia el boi aquest recuperació del tercer llarg. Passos àgils. Va navegant per aquesta placa vertical i sostinguda. Ja hem acabat el tercer llarg i ara estem fent aquí un passeig de no sabem si uns 100 metres per una feixa. Estem en aquell moment que tothom s'hi ha trobat aquí a les Garrigoses de saber el segon tram de la via. Hem trobat aquí un parell de paravols, podria ser la R, el quart llarg, que ara hem de saber cap on hem de desembocar. Un laberint de roca aquí per desentranyar. D'aquest quart llarg, una mica de transició, flanqueig, tendència dreta, i hem ficat hem lligat un romaní i hem ficat un àlit per allà pel camí. El retorno de los compañeros! I quin dia més assolellat, tan rúfol que era. Tot pot canviar en aquesta vida. Ens giren magres, en venen de madures. Fixeu-vos, Collbató, quina vila, el seu polígono. Anem al cinquè llarg. Aquesta rosa d'abril. Després us la cantarem sencera, ¿vale? Però ara Enriqui té feina aquí, llarg de Quinto Plus, i res, aquí ja el tenim amb els seus gatos italianis. Un hombre de mar en la roca.
aquí ens teniu recuperant aquest 5è llarg. Riqui, que ja està dalt de tot. Questo è largo molto bonito. Aquí els companys, un fent ganyips. ¿Qué es esto? Explícanos la receta. Oh, ¿Qué es? tengo una Vitamina, pizza. vitamina. Un poc de vitamina italiana. Allà els nostres companys. Menjant ganyops. Molt calòrics. Dale, come, yo he comido un montón. Estem ja al darrer llarg. Una tirada de Quinto Plus 6A que ens conduirà a l'alçal del Serrat de les Garrigoses. El boi S'hi ha d'anar un cop a la vida. acaba de confessar que també vol pertànyer a la secta del grup Cavall Bernat, el qual serà invitat el 2026. Canonització de veritat, Total. Sí. Enfoquem doncs ja el darrer llarg en aquest espècie de viedre de formes singulars. Estem aquí a mig llarg, déu-n'hi-do lo agònic que és aquest llarg. Una roca una mica sospitosa. A l'última R, opinions d'aquest llarg. Boi, tu primer, que has començat. Xemeneia, que a vegades costa de posar-se, encara que posis 6A, potser t'has de posar una mica bé, no pots protegir molt. Però bueno, montserratí. Sí, Sí. I tu? Tu, Riqui, què opines? Bueno, no me la pasé muy bien yo en la chimenea esa, Una mica agònic, havíem de fer una mica el gusano. Per sort tenim la corda per dalt. Altra cosa hagués sigut haver-la de protegir nosaltres. Molt bé, ara anem una miqueta més amunt a buscar el ràpel de l'Aranya. Vamos, que vamos, Tenim aquí el Serrat de les Garrigoses. Hemos llegado. Gràcies per esa eufòria. I ara aquí muntarem aquí el ràpel de l'Aranya. Tenim aquí l'Aranyeta. Tirarem a l'all. Ai.